Ei, molt bones a tots, aquí has trucat en els Jocs Olímpics del Minecraft.cat. Serà una gran aventura d'aquesta setmana. Ja col·locaré com és el plànol. Ostres, que comença i ens ho estem perdent. Corre, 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 corre. Com veieu, em falta menjar, així que... Ui, hauria de treure el xat. Bueno, ara després ho trauré. Bueno, pues... Ara aniré, aviam si sé cap on està la torxa i llavors gravaré, tornaré a gravar. Així que aniré parant el vídeo perquè no duri gaire i ja ho veureu. Bé, doncs estan, bueno, intentant encendre el pavater, a veure si ho acabem de veure. I aviam si quan pugui puc anar a menjar una miqueta de menjar perquè no puc córrer ni res i així no es pot participar en els Jocs Olímpics. Aviam si l'encenen ja. Són uns moments crítics. Han canviat la música. Però no volem que canviïn la música, volem que encenguin el pavater. Ai, mira, ja vaja una flama. Va ràpid, que el vídeo no pot durar sempre. Bueno, ara amb això aprofito per dir que aquest serà, bueno, això és un especial, o sigui, no... Em centraré només en fer, aquesta setmana en fer vídeos, intentaré penjar un cada dia, per cada setmana, per cada setmana, per cada... Bueno, perquè participaré en els Jocs Olímpics i tot, aviam si... Hòstia, que ha sigut això? Bueno, és igual. Després d'aquesta setmana dels Jocs Olímpics dubto que pengi algun vídeo més durant l'estiu, potser penjo algun per sorpresa o algo perquè tingui ganes de fer alguna cosa, però no sé. Bueno, pues això, aviam si encenem ja el pavater d'una santa vegada i a veure què passa. Bueno, tallaré el vídeo i l'encendré quan vagin a dir que el van encendre. Així que, fins ara. Bueno, ara han demanat que fem silenci. Comença bueno, a veure si l'encenen ja. Va, vinga, ràpid. Nexus farà volta a l'estadi i passarà el relleu al Sayer. És aquella ja, està fent una volta a l'estadi. Un estadi quadrat, tal com és típic en Minecraft. Va, aneu amb ell. I com que no puc córrer, vinga, va, ràpid. I li passarà... Li ha passat l'entorça olímpica. Passa el relleu, vinga. A veure, música pel mig. I ara passa a l'administrador del Minecraft i senyores i senyors estem a punt de veure la flama olímpica. Una protecció cònica per tal que el foc no minvi. Si la gent deixa de passar pel mig... Moment culminant, senyors. I... Oh, senyors i senyors, ha fallat! I ara s'ha encès. Ha passat igual que el Barcelona 92. Senyores, senyors, ha començat els Jocs Olímpics de Minecraft. Així que espero que en aquesta setmana pugui veure a molta gent circular per aquí dins i aviam que ens trobem en la cerimònia d'inauguració. Si la gent deixa de tapar.
En aquests moments és quan prefereixo fer un silenci i observar tot el que... Mira, m'he cansat ja. I observar en silenci tot el que estan ficant aquí perquè, si us plau, és digne d'admirar perquè la gent s'ha currat per fer tot això. Trauré un moment el xat. Xat fora. Va, ara ser millor. A veure, sisplau, no. Meravellós, esplèndid. I tornen a canviar la música, van canviant, no està malament. S'ho curra, la gent s'ho curra. I aviam el que faran ara. Bueno, doncs el primer Joc Olímpic serà un partit amistós de futbol, ja ho veureu en el calendari o l'horari i tot això. Una altra vegada m'he tornat a deixar això. Bueno, pues ara aniré gravant el partit, no sé si ho gravaré tot, així que de moment potser aniré, el partit estarà una miqueta fent talls, ja aniré explicant tot el que ha passat, així que cap problema. I doncs som-hi, a veure si... Ah, mira, ja ha començat el... Oh, però... Vinga, va, anem a per la pilota. Ué! No sé com xuta això, No sé com va. Aquí hi ha uns... Què foten aquí? Oh, la pilota és meva! Va... Joder, la veritat no sé com es juga el... Ah, això és fora! Això és fora! Això és fora, molt bé, jugant per les grades, sí senyor, molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Mira, saps què et dic? Oh, merda, ja hi ha algú de porter, quina caca. Meva! Meva! És meva! Una d'astral. És meva, és meva, és meva! Jo vull jugar! Molt bé, molt bé. I continuem jugant per les grades, sí senyor. Mira, saps què et dic? Jo prefereixo quedar-me per aquí. Bueno, és igual. Bueno, ja he ficat 3-0, però no tinc ni pajolera idea de per què. No, és igual. Bueno, ja veieu que els partits de futbol, com no els faig ordenat, la gent se'n va jugar per les grades. No sé si... bueno, sense comentaris ja, així que deixaré el vídeo aquest per avui, ja diré, ja quan pengi ja diré quin serà el resultat, però ja veureu com a les gràfiques hi haurà moltes faltes. Bueno gent, doncs, fins al vídeo de demà. Ah! Que em cremen! Què és això? Qui m'ha fotut una hòstia? Que estava gravant i a sobre em maten. Bueno, doncs mira, aprofito i em despedeixo de vosaltres i fins al pròxim vídeo, que serà demà. Adeu!